Soc Badia Bukta, tinc 19 anys i visc ara mateix a Sant Vicenç dels Horts. Vaig venir aquí quan tenia 12 anys i ara estic estudiant. Quan tenia 13 anys vaig començar a entrar a un centre de diari Sant Josep que està a Sant Vicenç dels Horts, que és on feia els deures i on vaig conèixer molta gent. Després, amb el temps, es van incorporar els meus germans. Era un lloc, un bon lloc per poder fer els deures i per poder concentrar-me i per poder millorar les meves qualificacions per tenir un bon futur. També va ser un bon lloc per aprendre l'idioma, que en aquest moment era molt important per nosaltres i ens costava moltíssim. Al principi, quan vaig entrar, tenia la mateixa por per dir, vale, soc la diferent aquí, ningú em coneix i a més soc l'única que portava hijab en aquest moment allà. Però després, quan vaig entrar, em vaig sorprendre perquè tothom em tractava igual, no em discriminava ni res i em vaig sorprendre molt. Després, en aquest centre hem après moltes coses, hem viscut moltes experiències i hem après molts valors importants. Després, fa 2 anys, va ser quan vaig començar a anar amb la Fundació Pere Tarrés a les colònies socials. No va ser la primera vegada que anava de colònies, però aquesta vegada va ser molt especial perquè vaig anar amb gent que no coneixia de res, gent de diferents llocs, i també vaig tenir la mateixa por de dir, vale, vaig a un lloc on mai jo havia anat, amb una gent que mai he conegut i que no sé on anirem. Havíem anat a Ogassa, a Ripollès, però després, quan vam arribar, igual. Em tractaven igual com si ja ens coneixíem de fa molt de temps, però res. I ens ho vam passar molt bé, vam compartir molts moments molt divertits, inoblidables, vam fer molts jocs, moltes activitats guais. I el més important és que hem viscut moltes experiències noves, hem conegut gent nova, hem fet amistats, hem fet records, és el més important, i vam compartir molts secrets i moltes coses divertides. La cosa més important i més guai, que encara se m'ha quedat amb la ment, és l'excursió que vam fer al Taga, és una muntanya que vam fer, i va ser xulíssima, va tenir un molt mèrit perquè per nosaltres ens va costar moltíssim pujar-la, era molt difícil, però entre nosaltres i ens ho passàvem molt bé i ens hi fèiem companyia pel camí, i això va ser que sigui molt curt i molt xulo. Aquesta excursió va tenir un èxit molt gran per mi i per tothom els nens que anàvem amb nosaltres. En aquestes colònies no només estàvem els nens, també estàvem els monitors, perquè com era la més gran del grup, estàvem més amb els monitors i hem après moltes coses, perquè estàvem la Maria i un grup de monitores que per mi la Maria és un bon exemple a seguir. Per mi era la monitora 10, o sigui, l'has de seguir i has de fer el possible per ser com ella. O sigui, volia ser igual que ella, que és impossible, però faig el possible per fer-ho. I en aquestes colònies també hem après moltes responsabilitats i conviure entre gent que no coneixes de res. Responsabilitat d'esperar a taula, parar a taula, recollir el material de fer jocs, preparar activitats, i és molt important això, perquè això ens ajuda també a la nostra vida personal i quotidiana, al nostre envoltant personal. Lo guai era perquè pel matí ens despertàvem i anàvem a fer esports amb el pijama. Respirar l'aire aquest lliure de contaminació que estava a la natura era un sentiment emocional i xulíssim. Després, en les estones lliures, fèiem polseres, ens ensenyàvem als nens petits com si fossin els nostres germans, encara que no ens coneixien de res, però ens ensenyàvem com fer les coses, ens acompanyàvem molt i érem com molt, molt, molt a prop. Em va servir de molt aquestes colònies perquè vaig aprendre com tractar més a les persones, no només les adultes, també els nens petits. Després, l'últim dia fèiem uns flyers que ara hem de fer dedicatòries entre nosaltres i fèiem unes llibretes. Bé, la meva llibreta que vaig fer és aquesta, és més cutre, d'acord? I va ser molt guai perquè aquest moment per mi va ser clau, o sigui, va ser el moment en què vaig pensar que
vull tornar a aquestes colònies sí o sí, com sigui. Però per edat era la major del grup i ara, o sigui, l'any vinent era impossible venir com a nena. I després una dedicatòria que em va escriure la Maria, us la llegeixo, que diu: hay personas que con tan solo un gesto o una mirada transmiten lo que son. Desde la madurez y el sentido común, es impresionante descubrir en ti cualidades tan grandes como el saber cuidar a los demás, el servicio, la inteligencia, la prudencia y el cariño. Gracias por ser así y gracias por estos días compartidos. Te espero como monitora. Aquí te espero como monitora, va a ser en plan al flechazo, ¿sabes? Y a partir de allá digo, vale, has de tornar com sigui, però haig de tornar a aquestes colònies. I ja està, i vas decidir doncs, dedicar-me al món del lleure. Ara he fet estic traient el títol de monitora i molt guai, m'encanta i vull tornar encara que sigui com monitora. De fet, ho he aconseguit, l'any passat vaig anar amb ells un altre cop com a monitora. Va ser molt especial aquest any perquè va ser com monitora, el primer any de monitora i amb els nens amb qui havies estat com a nena. O sigui, els nens em tractaven com, vale, ets monitora, però a nosaltres ens transmets que ets nena. I jo, vale, o sigui, això no sabia si era positiu o negatiu, em posava en situacions que no sabia què fer, perquè vaig veure que la proximitat de l'edat del nen a la monitora fa que tinguin més confiança i que t'escoltin més i que et facin molt cas. I això m'ha agradat molt perquè, a veure, prendre aquest paper va ser una mica difícil, complicat, perquè és un canvi de sobte, així, de sorpresa, però tenint la Maria i els monitors que tenia, que m'ajudaven sempre quan ho necessitava, crec que ho vaig aconseguir, perquè això em donava molta responsabilitat de ser. Pensava, vale, has de ser, davant dels nens has de ser adulta i responsable, no has de ser una nena com ells. O sigui, m'ho passava bé i tot, però fins a un límit de dir, vale, soc monitora. I això em va agradar molt i em va ensenyar moltes, moltes coses importants i moltes experiències molt guais. Vale, finalment dic que ara estic estudiant Relacions Laborals, segon curs d'aquest grau a la Universitat de Barcelona, i per les tardes treballo a l'escola fent de monitora, fent repàs, o sigui, és que he entrat en el món de lleure així de cop. I els dissabtes estic fent les pràctiques del carnet de monitor. I aquest estiu, clar, que vindré a les colònies com a monitora i ens ho passaré molt bé. Per acabar, dir que realment aquest món del lleure realment el món del lleure i les colònies em van fer aprendre moltes coses. O sigui, em van ajudar a créixer quan era nena i a convertir-me en la persona en què sóc ara mateix. I és un món on es pot aprendre moltíssimes coses, molt, moltíssimes coses, i es viu experiències que no es poden viure en una vida quotidiana, que són moltes coses especials i encara em falten moltes coses per aprendre. I moltes gràcies.